El concert del proper dia 17 de l'Ensemble Estudio Verdis, el Festival Ensems, l'Ensemble Estudio Verd està format en aquesta ocasió per 3 quartets de clarinet estables de molta qualitat, com són el Manuel de Falla, el Mestre Verd i el Quartet a Tempo. I en aquest conjunt de clarinetistes de tanta qualitat el que anem a plantejar és una sèrie d'obres, 3 obres meues en la primera part, que són escrites per a quartet de clarinets. Curiosament, són les obres que jo he hecho al llarg del temps els he dedicat a cada un dels quartets. I en la segona part ja reunint tots per a fer música d'ensemble de clarinets. Les meues obres que podem escoltar, dos tenen en comú el ser recomposicions d'obres prèvies. De fet, Solerianeta està basada en una fantasia a partir del fandango per a tecla del Pare Soler, i Boccheriniana és el mateix, és una fantasia a partir de la música nocturna de Madrid de Boccherini. La tercera obra que toquem, en un dels quartets, el quartet número 2, és una obra més jovial, és una obra de joventut, que recordo que vaig fer quan era estudiant de composició, i és una obra que denota l'experimentació que en aquell moment anava buscant llenguatges. I finalment, quan ja se reunim tots a la segona part, anem a fer 2 obres molt importants del repertori d'ensemble de clarinets, com són les 3 elegies de Gavin Bryars i el New York Counterpoint de Steve Reich. L'obra de Bryars és una obra mística, és una obra pausada, és una obra contemplativa i és una obra que invita a la reflexió i invita a degustar i a disfrutar de cada gir melòdic i de cada combinació harmònica. I finalment l'obra de Steve Reich per a 11 clarinets, el New York Counterpoint, és una obra dels anys 80 que transcendiria el pas del temps, és una obra completament de repertori, és una obra virtuosística, complexa, però molt agradable d'escoltar i als que ens agrada especialment el minimalisme, és una obra que tenim que disfrutar-la.